esa actitud de estar sempre en contacte directe amb els alcaldes és el que ens permetís elaborar durant l'any una previsió de pressupostos i avui sentar-nos així, explicar-los a vostès quina és la nostra proposta per a solucionar els problemes que durant l'any els alcaldes, els regidors, els diferents veïns ens han anat traslladant directament al nostre president i tot el seu equip de govern. Uns pressupostos que aposten de forma clara i evident en la millora dels nostres pobles i també en la millora de la qualitat de vida dels nostres veïns.